nostre seminari amb la tercera sessió. Tercera sessió que en aquesta mateixa orientació d'aquesta jornada d'avui orientàvem també cap als temes de canvi climàtic, però més des d'una perspectiva una mica diferent, una perspectiva més jurídica, si es vol, però també més internacional. De fet, el nostre ponent d'aquesta tercera sessió és el doctor Ángel Rodríguez. Ell és professor titular de Dret Internacional Públic a la Facultat de Dret de la Universitat Pompeu Fabra i des de ja fa molts anys ha estat treballant en temes, entre molts altres temes també, però essencialment en temes de desenvolupament sostenible i temes sobretot també vinculats amb canvi climàtic i amb aquests convenis internacionals que regulen aquest tipus de grans qüestions, aquests grans acords multilaterals amb un caràcter tan ampli i tan global. El doctor Ángel Rodríguez, a més, té publicacions diverses sobre aquestes qüestions. De fet, intentarem també posar el currículum a la plana web de la càtedra Jean Monnet dels nostres ponents i llavors allà també podran accedir directament en el seu conjunt de publicacions. Li hem demanat, perquè ens n'hem anat una mica de temps amb tota la jornada d'avui, que faci un esforç doncs, de reducció de la seva presentació i el que farem doncs, és també la presentació i llavors en els últims 10 minuts intentant no allargar-nos molt més del temps previst per la finalització d'aquesta jornada d'avui doncs, per si s'obren preguntes o qüestions. Així és, moltes gràcies per haver acceptat també participar en el nostre seminari i té la paraula el doctor Rodríguez. Moltes gràcies, professora Marc Campins. És un plaer tornar a col·laborar en aquestes activitats. Jo havia pensat parlar del rulebook de l'acord de París sobre el canvi climàtic. I això què és? Doncs explicaré què és el sentit del mateix, una mica del contingut i una valoració general, sense entrar en gaires detalls perquè és l'hora que és i no és més adient allargar-lo més. Què és el rulebook de l'acord de París sobre el canvi climàtic? Amb aquesta expressió anglesa s'anomena el conjunt de normes, procediments, institucions que desenvolupen l'acord de París per què? Per fer-lo operatiu, perquè es pugui aplicar en tots els sentits. I per què és necessari adoptar un rulebook, un conjunt de normes, de procediments, d'institucions per fer efectiu l'acord de París? Doncs pel tipus de tractat que és, per les característiques que té l'acord de París, que és un tractat internacional que té unes característiques molt, molt peculiars, molt diferents. És un tractat de protecció d'interessos generals, però una mica diferent. I és una mica diferent perquè és el resultat d'un conjunt de circumstàncies que es donaven en el procés de negociació del mateix. El problema del canvi climàtic és un problema gravíssim, és un problema que afecta a tots, que tots no han contribuït igual, però que tots no es veuen afectats de la mateixa manera. Però des del punt de vista de l'adopció d'obligacions internacionals és molt difícil de resoldre. És un problema, alguns han dit, supermalvat, un recte polític intractable. En tot cas, el recte pel dret internacional, per adoptar normes de dret internacional per afrontar el canvi climàtic és fer compatibles la universalitat, o sigui, que tots els estats estiguin compromès i obligats pel tractat, la universalitat, la primera. Dos, l'ambició, que sigui rellevant, que passin coses, que es redueixin les emissions, que es canviï la conducta cap al canvi climàtic. I tres, una, combinar la universalitat, l'ambició i una diferenciació equitativa. Això crec que s'ha d'explicar. Què vull dir amb això de la diferenciació equitativa? Doncs que hi ha diferents tipus d'estats i en diferent comportament. Què passava fins a l'acord de París en la Convenció Marc del Canvi Climàtic i el protocol de Kyoto? Doncs que hi havia estats que tenien l'obligació de reduir emissions i hi havia estats que no. Països desenvolupats i en vies de desenvolupament.
però des de 1992, que s'ha adoptat la Convenció Marc, fins a ara, canvien les coses. I resulta que estats com Estats Units, perquè no era part, però Xina, la Índia o Brasil no tenien cap obligació de reducció d'emissions. Xina, que és la màxima emissora, no tenia cap ni una obligació de reducció. I altres països qualificats com desenvolupats, per exemple, Irlanda o Grècia, doncs tenien obligació de reducció i Xina, ninguna. Això era impossible mantenir-ho les negociacions perquè no es pot seguir amb aquesta diferenciació. Què és això de la diferenciació equitativa? Doncs que tenint en compte les diferents capacitats, circumstàncies nacionals, tenint en compte flexibilitat, tothom es comprometi en l'acció contra el canvi climàtic. Bueno, i la solució, l'acord possible va ser l'acord de París per combinar la universalitat, l'ambició i la diferenciació equitativa va ser l'acord de París. Però l'acord de París, com deia, és un tractat molt diferent. Primer perquè canvia l'enfocament. No és un enfocament top-down que es diu els estats hauran de reduir el 15% de les seves emissions. No diu res d'això. Diu que els estats, és un enfocament bottom-up, els estats comunicaran les seves contribucions determinades a nivell nacional, determinaran el seu esforç que voluntàriament vulguin fer, el seu grau de compromís. En segon lloc, es canvia l'instrument jurídic. Ja no s'estableixen obligacions de resultats, obligació de reduir un 20%, i les modalitats depenen de cada estat. Això passava en el protocol de Kyoto. Ara no. Ara l'instrument fonamental són les contribucions determinades a nivell nacional, que són obligacions de comportament, que es tracta de comunicar el grau d'esforç que cada estat s'ha compromès a fer. Però ningú estableix quin és aquest nivell d'esforç, sinó que cada estat lliurement determina quin serà. I un tercer element que caracteritza i que defineix este tractat tan diferent és la funció del mateix. No és un conjunt de normes obligatòries iguals per a tots, sinó que funciona com un marc per ordenar i regular el procés de quantificació unilateral i de compromisos unilaterals de cada estat. És un marc institucional per ajudar, per encausar, per coordinar aquest procés de lluita contra el canvi climàtic. Bueno, en aquest procés era necessari desenvolupar l'acord de París, perquè són normes molt generals, sense compromisos específics. I això s'ha fet a la conferència de les parts a Katowice en desembre del 2018. I és allò que s'anomena el rulebook, el conjunt de normes, procediments, institucions que desenvolupen les normes, les disposicions que estan a l'acord de París. Per què? Per fer-lo operatiu, perquè comenci a donar efectes, resultats. I aquesta adopció era especialment important perquè des de 2015 ara, en què han passat pocs anys, ha canviat el context internacional. El context ha canviat perquè hi ha menys multilateralisme, hi ha més populisme, hi ha més dificultats en la comunitat internacional per adoptar grans acords internacionals. Per això es deia que en el moment la fita d'adoptar aquest rulebook era un moment pivotal pel règim del canvi climàtic, era un moment, es diu en anglès, for to make or break, o s'adopta i es tira endavant o es trenca el règim del canvi climàtic. Al final es va adoptar aquest rulebook, però es va adoptar parcialment. Jo ara faré una síntesi del seu contingut i una valoració general. S'han adoptat normes, mesures, resolucions en diversos àmbits. El primer, en matèria de mitigació. La mitigació és la reducció d'emissions.
per ser sintètic. I per això s'han adoptat normes que tenen per objecte doncs, guiar, proporcionar als estats les regles generals per facilitar la informació relativa a les contribucions determinades a nivell nacional. Amb aquesta expressió tan abstracta, tan esotèrica, contribucions determinades a nivell nacional, hi ha, allò que hi ha darrere és una obligació de comportament, comunicar a què s'ha compromès cada estat. Però el grau de compromís de què depèn de cada estat. Bueno, per comunicar aquestes contribucions determinades a nivell nacional, doncs s'ha de fer amb una informació que sigui homologable en uns períodes de temps, amb uns enfocaments metodològics, etc. Això s'ha regulat. S'ha regulat també un registre públic de les contribucions determinades a nivell nacional, és a dir, a la secretaria del conveni de l'Acord de París hi haurà un registre on cada estat ha d'inscriure les seves contribucions. És una forma de donar-li publicitat. I a més, s'ha regulat també allò que s'anomena un fòrum sobre l'impacte de la implementació de les mesures de resposta. És a dir, un fòrum on els estats puguin compartir informació, pràctiques, casos, recomanacions, exemples, per incentivar, per millorar la conducta de tothom. Però en aquest àmbit, deia que el rulebook s'ha adoptat parcialment, en aquest àmbit hi ha un aspecte que no hi ha hagut acord per desenvolupar, que és un aspecte molt important, que són els mecanismes cooperatius, que són els mecanismes de cooperació entre estats o entre estats i particulars per fer front al canvi climàtic. I aquests mecanismes cooperatius estan previstos, no regulats, previstos a l'article 6 de l'Acord de París i s'havien de desenvolupar, s'han de desenvolupar. Ara no hi ha acord, però el compromís és que s'adopti aquesta normativa a la propera conferència el 2019. I aquests mecanismes són de tres tipus, uns estan basats en el mercat i altres no. El primer és un mecanisme cooperatiu per a la transferència entre estats de resultats de mitigacions, transferència entre estats de resultats de mitigació. El segon és un mecanisme de mitigació per a la mitigació i el desenvolupament sostenible. És la continuació del mecanisme de desenvolupament sostenible que hi havia al protocol de Kyoto. Doncs, l'equivalent en aquest acord de París seria aquest mecanisme que permet la participació del sector privat, d'empreses i d'estats. I el tercer és un mecanisme que no estarà basat en el mercat. Però tot això no s'ha desenvolupat. No hi ha hagut acord. Queda pendent. Un segon àmbit en el que s'han adoptat mesures, que forma part d'aquest rulebook, és en l'àmbit de l'adaptació, del conjunt de mesures que té per objectiu doncs, pal·liar les conseqüències que ja hi són del canvi climàtic. I en aquest àmbit s'ha regulat una guia per a elaborar la comunicació en matèria d'adaptació, l'obligació que tenen els estats d'informar de les mesures que han adoptat en matèria d'adaptació. Doncs és necessari saber quins elements, quin contingut ha de tenir aquesta comunicació en matèria d'adaptació. En segon lloc, s'ha creat també un registre públic en matèria d'adaptació, equivalent al de la mitigació, per inscriure les comunicacions dels estats. En tercer lloc, un altre àmbit en el que s'han adoptat mesures és en el dels recursos financers. En aquest àmbit s'ha aprovat els tipus d'informació que els estats han de lliurar sobre els recursos financers que han d'aportar per a fer front al canvi climàtic. Només els estats desenvolupats tenen obligació de proporcionar recursos financers nous i addicionals. En aquesta informació s'ha regulat, però s'ha deixat de regular allò que és fonamental, que és considerar recursos addicionals i nous.
i quina serà la base o les mesures per evitar la doble comptabilitat d'aquests recursos en lloc de comptabilitzar-los com a ajuda al desenvolupament sostenible. Diguem-ne que la regulació que s'ha fet és parcial. A més, s'ha acordat com a meta quantificada global destinada a fer front al canvi climàtic mitjançant el fons d'adaptació, uns 100 milions de dòlars anuals. Un dels resultats més importants és, crec, en matèria de tecnologia. En matèria de tecnologia s'ha regulat la valoració periòdica del funcionament del mecanisme tecnològic que existeix al Acord de París i s'ha adoptat un marc tecnològic que és un fòrum que té per objectiu orientar al mecanisme tecnològic. A més, en l'àmbit de la transparència, aquest és un altre dels àmbits més interessants. De fet, quantitativament, gairebé una quarta part del rulebook està dedicat al marc de transparència. Què és el marc de transparència? El conjunt de modalitats, procediments i guies directrius que tenen per objecte donar informació bianual per part de tots els estats i la possibilitat de que aquesta informació sobre les mesures adoptades, siguin de mitigació o siguin d'adaptació, siguin examinades per grups d'expertes. Sobre aquesta informació i sobre aquest examen periòdic que cada estat està obligat a presentar cada 2 anys i com tot el conjunt de la comunitat internacional ha d'haver presentar-ho abans del 31 de desembre del 2024, sobre aquesta informació s'han de crear informes de síntesi i s'han de publicar els informes. I un últim àmbit en el que s'han adoptat mesures és en el relatiu al mecanisme per facilitar l'aplicació i promoure el compliment. És un mecanisme no contenciós que té com a objectiu ajudar a identificar les dificultats per al compliment i adoptar mesures que ajudin els estats a l'aplicació i al compliment. Aquest és un mecanisme que ja està en altres tractats ambientals, però que en aquest cas té algunes característiques diferencials. Primer, jo crec que es pot explicar per les característiques del tractat en el qual opera. S'ha reduït la legitimació per activar el procediment. A la resta de procediments poden activar-lo un estat respecte a si mateix, la secretaria o qualsevol estat del part del tractat. Aquí només pot activar-ho un estat respecte a si mateix, que és un bon indici de que l'important ho activa un estat perquè té dificultats per a complir. I per què? Pues per buscar ajuda, orientació, perquè li ajuden a complir. Només pot un estat respecte a si mateix i, en alguns casos, la secretaria pot activar el procediment respecte a un tipus d'obligacions formals, no presentar informes, no inscriure els informes als registres, però el comitè de compliment no pot valorar el contingut dels informes no presentats, només el fet de no haver presentat l'informe. Crec que per una vegada sintetitzat molt ràpidament el contingut, crec que per valorar la importància d'aquest rulebook de l'Acord de París. És un pas important, és un pas més en el procés de desenvolupament del règim del canvi climàtic, és un pas important que s'ha donat en un context diferent al de l'adopció del mateix Acord de París.
perquè s'entengui bé allò que vull dir i la paradoxa que s'està donant. L'acord de París, és clar, s'adopta en París. I l'estat que porta el lideratge doncs va ser França. I França havia adoptat, el govern francès de Macron havia adoptat recentment mesures per contribuir a la reducció del problema del canvi climàtic, com a conseqüència de la revolta de les armilles grogues, doncs aquestes mesures van ser retirades pel mateix govern de París. O sigui que quan França arriba a la conferència de les partes, arriba amb un mal exemple, diguem-ne. El context internacional és un altre i això feia més difícil l'adopció d'aquest rulebook. No obstant, aquest rulebook confirma l'enfocament de l'acord de París, un procés obert, dinàmic, amb una arquitectura dinàmica que enmarca, coordina els esforços continuats dels estats per fer front al problema del canvi climàtic. A més, aquest rulebook aprofundeix en un aspecte, dels reptes que tenia, la diferenciació contextualitzada. I diferenciació contextualitzada no solament en qüestions substantives, sinó també en qüestions procedimentals. És a dir, els estats estan obligats a presentar informes, a valorar la seva conducta, però en aquest rulebook es preveu que hi haurà flexibilitat pel compliment d'aquestes obligacions en funció de les diferents capacitats dels estats. I un últim aspecte que m'interessa, i acabaré per deixar temps per el debat, un últim aspecte que és menys atractiu, però que jo crec que és interessant, que és un aspecte de tècnica jurídica. El rulebook de l'Acord de París és un excel·lent exemple d'allò que s'anomena Global Administrative Law, dret administratiu global. És un conjunt de normes adoptades per la Conferència de les Parts, molt tècniques, que regulen aspectes concrets, que tenen una naturalesa internacional, que teòricament diríem són soft law, però que, malgrat que formalment són soft law, poden produir efectes jurídics per als estats que estan dins del règim. És un exemple molt interessant de Global Administrative Law, de dret administratiu global, dret internacional informal, que cada vegada és més freqüent en l'àmbit internacional. Acabo aquí i podem fer algunes preguntes. Que doncs. Moltíssimes gràcies per la presentació i per haver-se cenyit de manera tan estricta al temps. Tenim doncs 5 minuts per si hi ha qüestions o plantejaments. Perdó, farem, si els sembla, el mateix que hem fet abans, presentem les qüestions i llavors després fem la resposta. Hi ha una primera pregunta. Una pregunta. Com es defineixen les diferents capacitats dels estats? És a dir, vostè ha parlat de la diferenciació aquesta, que em sembla molt interessant, però qui defineix què són les capacitats de cada estat? Qui i a partir de què? I com? Perquè, clar, si no coneixem els criteris és difícil d'avaluar-ho. Sí. No sé si hi ha alguna altra pregunta. No, bueno, en tot cas, ens passem la resposta si després encara n'hi ha alguna. La pregunta és absolutament pertinent i allò que sembla tan complexa, la resposta és relativament fàcil. Cadascú de si mateix. Cada estat determina les seves capacitats segons el seu context, la seva voluntat política. Puc intervenir jo també? Sí. No, jo també potser això només afegir.
És cert que hi ha altres models de conveni. Sí. És cert que, per exemple, en el cas del protocol de Kyoto, o en el primer model inicial del protocol de Kyoto, que comparativament podríem dir és molt més exigent, és molt més seriós, és molt més dur amb els estats, on, per dir una manera, és la conferència de les parts la que elabora aquest mateix conveni que després signen els estats i ratifiquen els estats, i és a nivell internacional que es fixen els criteris per determinar les quotes de reducció que corresponen a cada estat a partir de criteris demogràfics, de PIB, d'emissions històriques, etc, etc. Però què passa? El protocol de Kyoto no el ratifica als Estats Units, 25% de les emissions, per tant, fora. 2012-2013, Canadà decideix que se'n va, la Federació Russa ja diu que no participa en un tercer període de compromís, és a dir, és el dilema al final entre l'efectivitat d'aquest mecanisme i, o entre, diguem-la, no? entre el que és bo i el que és millor, el que és factible i el que no ho és. És cert que el model de l'acord de París no acompleix les expectatives de molta gent, i és cert que els mecanismes mateixos, no, que es preveuen, d'alguna manera, doncs, poden ser laics o poden semblar molt líquids, com tantes coses en la nostra època, però també és cert que és el màxim acord al que van a poder arribar els estats. És el màxim acord del que van poder arribar els estats, i certament hagués sigut pitjor, no, l'opció d'un fracàs com el que ja va haver-hi a Copenhague en el 2009, perquè de fet el que fa ara l'acord de París de nou no té res. Es va escriure tot a la conferència de Copenhague el 2009. Val? Davant d'aquesta possibilitat de fracàs clamorós, que també hi havia el risc que hi fos, l'opció a nivell internacional, al final a nivell internacional, jo dic a classe amb els meus estudiants sempre, el que importa és el consens dels estats. I finalment la norma internacional, perquè inclús perquè generi després aquesta forma del Global Administrative Law i aquest tipus, necessites primer el primer instrument. I al final és el compromís dels estats i el que estan disposats a donar baia, no sé si... Sí, sí. I llavors això explica també aquest plantejament diferent. O sigui, era tenir, pots tenir un superacord, el paper ho admet tot, i negre sobre blanc pot semblar que allò és, vaja, el no va mas, i tenir quatre estats que te'l ratifiquin. Quan tu estàs afrontant un problema global, potser no és el més eficaç en aquest sentit. No, sí, jo comparteixo la teva valoració. No sé si he donat una imatge molt negativa de l'acord de París, que no la tinc. Malgrat tot el que he dit, no tinc una opinió negativa de l'acord de París. Per què? Bueno, perquè, per allò que deia la professora Marc Campins, si valorem el protocol de Kyoto, que tenia un enfocament totalment diferent, algú pot justificar que el protocol de Kyoto ha sigut un èxit? Jo crec que ha sigut un fracàs. Primer, els estats que tenien obligacions, una bona part no l'han complit. Estats Units no era part. Diguem-ne, els contaminants més importants no tenien cap obligació. Estats Units, Xina, la Índia, Canadà va sortir, doncs no tenien cap obligació. Com es vol ser exitós per lluitar contra el canvi climàtic si els que més emiteixen no estan obligats a reduir? És impossible. I una altra cosa, un altre argument en contra del protocol de Kyoto. El protocol de Kyoto servia per supervisar l'acció internacional fins al 2012. Després es va fer la enmienda de Doha per estendre el període de 2012 al 2020, però l'esmena de Doha no ha entrat en vigor, estem en el limbo jurídic, o sigui, no ha entrat en vigor.
era necessari adoptar un nou tractat més enllà d'aquestes dates. I es van iniciar les negociacions doncs, al començament del segle XXI, però a la conferència de Copenhague va ser un fracàs rotund. I va ser un fracàs rotund, un dels elements, de les raons per la diferenciació, la qüestió de la diferenciació, perquè no es podia continuar, o els estats no acceptaven una diferenciació rígida entre desenvolupats i països en vies de desenvolupament. Uns tenien obligacions de reducció i uns altres no. Això no acceptaven. I llavors, per això deia, quin era el repte del dret internacional en el moment de la negociació de l'acord de París? Doncs combinar universalitat, que tots estiguin obligats, ambició, que serveixi per alguna cosa, i diferenciació equitativa, no binària, sinó equitativa, contextual, dinàmica. Bueno, diguem-ne, el resultat va ser l'acord de París. I l'acord de París conté obligacions específiques? No, però pot ser el marc institucional que ajudi a l'acció internacional, a la presa de consciència, a l'adopció de mesures i, sobretot, conforme la meva intuïció és que conforme el problema sigui més greu, els estats estaran disposats a fer més coses. I per acompanyar i ordenar aquest procés, doncs està l'acord de París. No sé si estàs d'acord, Salvador. Home. Se'm sent, no? És igual, igual. No sé si podem... Em sembla interessant perquè s'assenta molt en el procés de com anem a fer tot això, veient que sufren una manera rígida, estricta, normatiu, no funciona. Val? I llavors anem a inventar uns nous mecanismes que incloguin, no? Més al final, però a la vegada sense objectius, és a dir, fixem en el procés... Bueno, l'objectiu general és que no pugi la temperatura més de 2 graus. Aquest és l'objectiu de l'article 2. Però jo penso també que d'alguna manera, perdó, i no vull allargar la sessió, s'ha d'entendre també el context en el que s'està treballant. Perquè una cosa és com es fa la norma a nivell internacional, l'altra cosa és aquesta percepció, com ara es mencionava, que en definitiva aquestes normes no s'apliquen. Jo no estic d'acord amb aquesta percepció. Però si em permet posar un exemple, i també és un exemple, diguem, de classe, per dir una manera, si un es planteja quantes violacions al dia es produeixen del codi penal o de la normativa de tràfic, val? Només a la ciutat de Barcelona, probablement, no sé, però deuen ser segurament centenars, des de la més petita falta al crim més cruent. Ja del codi penal deuen ser centenars al dia. Jo no conec ningú que digui que el codi penal no serveix per res. No conec ningú que digui, d'entrada, no conec ningú que digui que el codi penal no serveix de res pel fet de que s'incompleix constantment cada dia. En termes internacionals, el cert és, la realitat estadísticament és, que majoritàriament els estats tendeixen a complir aquestes normes. Tendeixen a complir aquestes normes, el que també és cert, que es tracta d'una comunitat de 195, 196, 199, 200 subjectes, en els quals una vulneració
quan la fa un petit estat que amb prou feines, diguem, té un color en el mapa, potser no es veu tant. Quan la fa un gran estat, quan la fa un país com, no sé, Estats Units, Canadà o qualsevol estat membre de la Unió Europea, la percepció és de que la norma no es compleix. Poso només dos exemples, si em permet. Només dos exemples en l'àmbit ambiental. Quan en l'any 85 es va adoptar el conveni de Viena sobre la capa d'ozó, ningú donava un duro per aquest conveni. Ningú donava un duro. Actualment, el conveni de Viena i el protocol de Montreal són dels convenis ambientals que més, no només que més s'apliquen, sinó que, a més, realment han tingut un efecte en relació a l'objectiu que buscaven, que era reduir el forat de la capa d'ozó. Que això coincideix amb què? Amb què la indústria s'espavila per començar a buscar substituts i acaba sent la indústria la mateixa, la més interessada. Un altre conveni, el conveni FITES, que també és un dels exemples clàssics sobre en relació al comerç internacional d'espècies amenaçades d'extinció, és un conveni que, tot i que s'incompleix, però és dels que més es compleix i també certament assoleix l'objectiu que persegueix. És a dir, potser a vegades amb aquest tipus d'instruments necessitem un cert temps per valorar si realment serveixen i són rellevants per assolir i en qualsevol cas és veritat que al final l'acord de París probablement no és el millor acord que es podia fer, però probablement era el millor acord que es podia fer en les condicions en les que es va fer. I llavors, clar, ara el que cal és posar-lo en marxa i posar-lo a treballar i llavors tenir una certa perspectiva en el temps i veure com funciona. Vull dir, en l'any 85, amb el conveni de Viena capa d'ozó, ningú donava res. I 30 anys després, o 25 anys després, tothom parla d'aquest acord com un exemple. Com un exemple a seguir. No sé, jo no vull dir que passi això, però que en qualsevol cas potser cal una perspectiva històricament més àmplia. Perdó, No, perfecte. No sé si hi ha alguna altra intervenció, algun altre comentari. Doncs bé, si no hi ha més intervencions, agrair-los molt la seva assistència avui aquí, disculpar-nos perquè no acabem de controlar el temps de les diferents presentacions, és culpa de la moderadora única i exclusivament, i disculpar-nos perquè hem tingut aquí 10 minuts més del temps previst, i ja la propera setmana, si no m'equivoco, és un altre dels sectors que havíem triat, que és el de la biodiversitat. D'acord? Moltes gràcies.